Si compreu les abelles amb centillena, us venen diferents panells. Aquest és el panell dels oficis. Llavors l'abella pot anar als diferents oficis, a les diferents botigues. Podem fer unes targetes amb el nom dels oficis i que els nens les llegeixin i vagin fins a l'ofici. També podem tenir unes targetes que tinguin que relacionar amb la botiga. Per exemple, fornera l'hauran de relacionar anant al forn.